Jo només faré una mica d'introducció sobre la sessió d'avui, concretament la d'experiència dels pacients i per què l'hem fet. Jo crec que la Covid ens ha marcat durant aquests últims mesos. Alguns autors crítics diuen que el mes de febrer ens venia una allau enorme i segurament no ens en vam adonar de la importància d'aquest allau. Aquest és el director del The Lancet, deia que això es podia preveure. En qualsevol cas, allò que ens va passar, això són les dades de l'Hospital Clínic, una mica per fer la idea, van ingressar 2.400 pacients per culpa, patint algun efecte de la Covid-19, però fixeu-vos que la major part d'aquests pacients van ingressar entre el 15 del 3 i el 12 del 5. No? És a dir, en un curt període de temps vam tenir un volum d'ingressos realment molt elevat, i això explica una mica l'esforç que han fet els professionals, l'esforç organitzatiu per fer front a l'atenció d'aquests pacients. I al mes de juny estem una mica a la represa amb novetats, no? I amb cadires doncs, que han de portar marques perquè la distància solidària és molt important, és un factor molt important de prevenció de la malaltia, i una mica amb aquestes tres coses, la mascareta, la distància solidària i el rentar-se les mans, volem expressar una mica quin és els propers passos. Perquè us feu una idea de què ha implicat la Covid a l'Hospital Clínic, aquesta és una diapositiva que ens ha deixat el doctor Castells, i es veu que amb aquest color, no sé, vermellós o fosc, són totes les unitats de l'hospital que han estat implicades amb el Covid, i el color verd, les que han tractat pacients no Covid. Imagineu-vos la desproporció que ha representat això i l'esforç important. No? La Covid jo crec que ens ha fet evident que res no es pot preveure del tot, som vulnerables, hi ha incertesa i això ens molesta, és una cosa que no ens agrada, i a més ens ha posat a sobre la taula que la Covid no és un problema molt difícil, és un problema complex, i no hi ha especialistes en complexitat. La complexitat es resol només amb equips interdisciplinars, i a més hem vist que amb la Covid tots sols no ens en sortirem. O sigui que d'alguna manera no hi ha solucions individuals per aquest problema. La supervivència és impossible sense l'ajuda mútua, i aquest és un element clau que també la Covid ha posat a sobre la taula. Però sobretot hi ha un aspecte que a mi em sembla inèdit, com a mínim perquè feia molts anys que no ho vivia. No? Jo només recordo el confinament de les persones amb tuberculosi, un confinament que fins l'any 1973 podia durar 2 anys en un sanatori antituberculós. Quan va sortir la rifampicina, aquest confinament es va limitar 15 dies, els pacients ja no encomanaven, però des de llavors aquesta idea de confinament perllongat és una idea que per mi m'era aliena i que en el curs de la Covid s'ha posat de manifest. No? Aquest confinament, el fet de tancar algú dins un espai limitat, és a dir, el fet de tancar algú durant molta gent en un espai limitat i el fet de tancar-lo durant molt de temps és un fet que ens ha plantejat problemes que no havíem tingut fins ara. No? Aquesta fotografia de Barcelona és una imatge de l'impacte del confinament. No? Però la Covid ha fet una altra cosa, no? Ha creat malalties invisibles. La Covid ha sortit a primer pla i tot el de darrere ha quedat borrós. Ha quedat borrós aquesta idea de que la Covid. Però en canvi existien malalties, i amb el doctor Ubach, que va ser el primer que en vam parlar, vam dir, escolta, què fem amb els pacients amb cefalea crònica? Després vam parlar amb el doctor Revuelta i la doctora Vallès i els mals trasplantats renals, i amb la Violeta Moisé vam parlar dels mals amb obesitat, amb cirurgia o sense. Com han viscut el confinament aquestes persones que aparentment estaven en aquesta panda borrosa de la diapositiva? I aquest és una mica l'interrogant que ens van plantejar i una mica la resposta de l'hospital per dir com ens ocupem de les persones que no tenen Covid però en canvi tenen una malaltia crònica que potencialment amb aquest concepte inèdit de confinament podien pitjorar i que d'alguna manera es podien sentir, jo no diria abandonades, però sí més vulnerables i més indefenses. No? I ens vam inventar l'ús del Zoom, curiosament eines que existien de fa temps en aquests moments les hem utilitzat, i veureu que avui l'Eva ens ho explicarà, vam trobar aquesta eina per poder
preguntar com a mínim als pacients per poder manifestar que seguíem tenint interès en les seves malalties, malgrat que no fossin Covid, i ho hem utilitzat per aquests casos que explicarem avui, però també ho hem utilitzat en projectes de recerca, per exemple. Projectes de recerca, en aquest cas és un projecte de EIT Health, que volia dir que havíem de fer suport i programes educatius a pacients amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, no es podia fer presencial, no tenia sentit fer-los venir a l'hospital, i hem fet coaching a través de videoconferència amb aquests pacients, amb un èxit important, i era un projecte internacional, i ho hem provat aquí a Polònia, i ha funcionat, no? I per tant, eines antigues hem trobat que tenen una utilitat nova, no? I bàsicament el que hem de tenir és seny, no?, per aprendre, és a dir, hem de tenir seny, n'hi ha un que no en té gens, posis la mascareta on vulguis, però en canvi hi ha gent que utilitza la mascareta d'una manera inapropiada a l'AVE, no? Això és una foto que ha sortit a Twitter i que, per tant, explica, la idea que voldria posar en aquesta diapositiva és dir, escolti, hi ha una colla de coses que les havíem d'haver fet d'una altra manera, hi ha una colla de coses que es podien haver fet bàsicament diferent, no sé si millor o pitjor, però sobretot això ens hauria de servir per aprendre, no? Ens hauria de servir per veure de quina manera millorem l'atenció. Ho hem dividit en tres taules, ja veureu el programa en cada una d'elles. Bàsicament aquesta primera taula d'ara és què hem fet amb pacients que no tenen Covid. La segona taula del matí, que moderarà el doctor Raimon Camps, és una taula més de quines experiències de pacients atesos a l'hospital amb Covid. I la tercera taula l'hem reservat molt a temes de comunicació, que ha estat un altre dels obstacles o una conseqüència del confinament. I per tant, la tercera taula l'enfoquem molt més a aspectes de comunicació. Res més, jo ja deixo aquí primer donar les gràcies a la Cristina Montaner, que ha volgut moderar la taula, i a tots els ponents que hem treballat, jo crec que molt bé aquests dos mesos i d'una manera sorprenentment nova. Moltes gràcies a tothom. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-nos a la tercera edició del Summer School del Clínic. És tot un honor poder compartir amb vosaltres les nostres experiències a Vall d'Hebron, i gràcies al doctor Escarravil també per tenir-nos en compte en aquests dies de poder explicar què és el que hem fet a Vall d'Hebron. A Vall d'Hebron, durant el període que vam tenir l'hospital confinat, i al igual que la resta de la població, vam posar en marxa el que vam denominar projecte Vall d'Hebron Acompanya. El projecte Vall d'Hebron Acompanya, de lo que tractava era d'acompanyar els pacients que una vegada que van confinar a l'hospital estaven en una situació d'absoluta solitud, perquè bueno, no podien rebre, al igual que la resta d'hospitals, no podien rebre la visita de familiars i allegats. Us poso aquí només unes dades per posar en context la nostra activitat amb el projecte Vall d'Hebron Acompanya. La dada que pot ser més impactant és el nombre d'ingressos hospitalaris que vam tenir en el període que va durar el projecte Vall d'Hebron Acompanya, que va ser des del 5 d'abril al 10 de maig. Crec que sí, exactament, crec que van ser aquestes les dates. Bueno, penseu que vam tenir prop de 2.300 ingressos hospitalaris, inclosos les UCIs, urgències i el pavelló que teníem de Vall d'Hebron. És una xifra, com podeu veure, important d'ingressos amb els pacients. Llavors, amb aquesta situació en la que es va decretar la situació d'alarma i que vam haver de tancar hospitals perquè les famílies no poguessin entrar a les habitacions ni d'ambular per als hospitals, vam pensar que el pacient s'havia de trobar sol, perquè 24 hores al dia sol, sense poder contactar amb ningú, segurament aquesta era una de les seves necessitats més importants, poder estar acompanyats. Llavors vam pensar que si bé era cert que la necessitat més important per ells era estar acompanyats, valia la pena preguntar-los què és el que necessitaven i que ells ens diguessin si el que necessitaven era estar acompanyats o necessitaven una altra cosa per poder donar-li resposta a les seves necessitats. I això tot dins d'un model d'atenció centrat en la persona que practiquem la majoria de les institucions sanitàries, inclosa Vall d'Hebron. Els objectius que ens plantejàvem amb aquest projecte va ser poder donar suport a les persones que estaven ingressades durant la seva estada hospitalària per poder reduir la sensació de solitud i d'angoixa i vetllar també per el seu estat emocional.
Això d'una banda donar suport als pacients, però també vam pensar que la situació que estaven vivint els professionals de crisi assistencial, crisi sanitària, també era bo donar-li suport en l'atenció, en les necessitats que tenien les persones, que tenien els pacients, i que els professionals posaven pel davant l'atenció assistencial per sobre d'unes habilitats més soft, no? Com són les habilitats comunicatives o d'acompanyament. Vam tenir la sort que durant aquest temps els equips d'infermeria, hi havia professionals d'infermeria que no tots estaven fent tarees assistencials. Hi havia professionals d'infermeria que estaven fent en el bloc quirúrgic, que estaven fent tàrees administratives, al laboratori, o fins i tot infermeres que estaven alliberades per motius sindicals, per hores sindicals. Això és molt interessant perquè, clar, fins i tot aquestes infermeres alliberades per motius sindicals d'un sindicat van aixecar la mà i van dir volem col·laborar amb vosaltres per poder acompanyar els pacients. I bueno, ens van posar en marxa d'un dia per l'altre, sense programes pilots ni sense res. Que això, els programes pilots, com ja sabeu, el que fan és enredarir la posada en marxa d'aquests projectes. Llavors vam implementar aquest full de manera molt ràpida, però que ens semblava que era el que podíem preguntar als pacients quan anéssim a les seves habitacions a preguntar-los què necessitaven, i bueno, vam pensar que s'havíem de preguntar doncs, per la família, si tenien familiars a prop seu o eren persones extracomunitaris o fins i tot persones que venien d'Àfrica, si tenien problemes d'idioma. També els hi feien, com que eren infermeres, eren un grup de 6 infermeres, els hi feien un test d'ansietat per veure en quin nivell d'ansietat estaven i, si era el cas, poder fer una interconsulta a l'equip de psicologia. Els hi preguntaven què necessitaven i si necessitaven estris personals, perquè a l'estar confinats i no poder venir les visites, doncs no podien tenir desodorants, no podien tenir raspall de dents, etc. Els hi preguntaven si necessitaven alguna cosa d'aquestes. Els hi preguntaven també si necessitaven algun tipus d'entreteniment, perquè eren moltes hores sols, tot i que les televisions eren gratuïtes, doncs les televisions, moltes vegades la informació no era tot l'adequada que podia desitjar-se per als pacients que estaven ingressats. I els hi preguntaven finalment també si volien fer una videotrucada oferint-los la tablet, la tablet que ens van donar moltes empreses, ens van donar tablet, els oferíem la tablet i també els hi preguntaven si aquesta estona d'acompanyament que havíem estat amb ells volien repetir-la, si volien que tornéssim a passar l'endemà a estar una altra estona amb ells. El període, com us dic, que vam fer va ser des del 10 d'abril fins al 5 de maig. Van ser 6 infermeres que diàriament passaven per les habitacions de tots els pacients hospitalitzats en un horari de 9 a 16 hores de la tarda. Es feia una visita a totes les persones que estaven ingressades i se'ls preguntava què necessitaven i de quina manera els hi podíem ajudar. Al finalitzar la jornada, a les 16, fèiem una reunió diària amb les 3 caps d'unitat dels 3 hospitals Vall d'Hebron i amb la coordinadora i les infermeres que havien participat en les visites diàries als pacients. També, a banda de l'equip d'infermeria, hi havia un equip de gestió administrativa que eren els encarregats de fer cerques d'empreses que poguessin o estiguessin interessats en fer donacions a l'Hospital Vall d'Hebron, als pacients ingressats a Vall d'Hebron, i feien tots els tràmits d'aquestes donacions. Doncs si ens havien de subministrar estris de primera necessitat, o d'esbarjo o de comunicació. També gestionaven les peticions administratives i les gestionaven doncs, si les famílies trucaven per demanar una videotrucada amb un pacient o si un pacient fallecia i havíem d'informar-li de tots els passos i tots els tràmits administratius que havien de fer els familiars per poder cursar la defunció, la funerària. I bueno, també feien atenció presencial i telefònica. La primera diapositiva que us he posat, que us deia que era interessant el número aquell perquè posava en context la nostra activitat,
recordeu que eren 2.300 ingressos hospitalaris en aquella època, doncs nosaltres vam fer prop de 5.000 visites en aquest període. Això vol dir que vam repetir visites perquè els pacients demanaven que repetíssim aquesta visita i que els tornéssim a visitar. I també és interessant per ordre de necessitats del pacient. El que el pacient en primer lloc demanava eren estris personals d'higiene personal, desodorants, raspalls de dents i pasta dentrífica, pinta pel cabell, sabó, maquinetes d'afeitar pels homes, calces desechables per les dones, llimes, que sembla que és una tonteria, doncs ens demanaven moltes llimes les senyores. Doncs tot això és el que l'equip administratiu va gestionar amb les diferents empreses perquè ens les poguessin fer aquestes donacions. Aquí veieu, he parlat d'infermeres del bloc quirúrgic, infermeres de consultes externes, infermeres de sindicats, però també alumnes de quart d'infermeria que també van dir que volien participar en aquest projecte i estar al costat del pacient. En segon lloc, el que demanaven als pacients era una manera de poder passar el temps. Amb això ens van donar també molts llibres i vam donar 813 passatemps. Llibres, sudokus, sopes de lletres, mots encreuats. Aquí podeu veure a la Carme i a la Carol, que eren les dues infermeres alliberades del sindicat i que volien participar en aquest projecte amb els trajes de protecció quan anaven visitant els pacients. I finalment, sorpresivament, tot i que molts dels professionals pensaven que el que demanarien els pacients serien videotrucades, doncs no. Videotrucades estava en el tercer lloc. Van ser 597 videotrucades que ens van sol·licitar. Van fer 48 intervencions, o sigui, sol·licituds d'intervenció a treball social, perquè en aquestes converses que manteníem les infermeres amb els pacients, doncs parlàvem de tot, parlàvem de la vida. I els pacients explicaven que estaven sols o també detectaven que hi havia un problema d'idioma, amb la qual cosa era un motiu per després a les reunions que fèiem a les 4 de la tarda pensar si fèiem una interconsulta a treball social. Vam fer 48 interconsultes a treball social. I amb el test que fèiem per detectar el nivell d'ansietat dels pacients, van detectar que alguns pacients, per el nivell d'ansietat, per la puntuació que tenien, probablement necessitarien el recolzament de l'equip de psicologia de l'hospital. Van fer 20 intervencions a psicologia. Alguna de les frases que ens van dir als pacients i que per nosaltres són inolvidables, i hem recollit aquí només tres, però fixeu-vos que la primera crec que deixa molt clar quines són les primeres necessitats per a una persona. No, no me olvidaré nunca de tu cara. Gracias por traerme un cepillo de dientes. Era una senyora que portava 6 dies sense rentar-se les dents. Gràcies per venir a cuidar-nos i a escoltar-nos. Les persones, els pacients agraïen molt aquells minuts de companyia, de deixar-los parlar i només de sentir el que volien expressar. I els regals, que els donaven, que pensaven que estaven en una clínica privada en comptes d'un Vall d'Hebron, que és una sanitat pública, perquè els hi portaven cada dia El País, El Hola, el diari Esport, llibres, passatemps. Va ser una oportunitat de poder donar resposta a les necessitats dels pacients extraordinària. La reflexió que ens fèiem amb aquest projecte és que, tot i que nosaltres, com a professionals, pensem que els pacients volen satisfer unes necessitats, en aquest cas podíem pensar que eren les necessitats de comunicació, doncs millor no pensar per al pacient i que sigui el pacient qui expressi què és el que necessita. I és la piràmide de Maslow, no? Els pacients primer volien tenir solucionades les seves necessitats bàsiques, sobretot d'higiene, i després d'esbarjo, i després ja venia la comunicació. Com a conclusió, podem dir que l'atenció centrada en la persona i la seva aplicació es basa en no pensar per al pacient, sinó preguntar-li als pacients què és el que volen, quines necessitats tenen i com els hi podem ajudar. I això és tot. Moltes gràcies.